M'he quedat curta quan he dit que Benedetta Glebue acabava d'arribar de la Xina, perquè fa 3 dies que va arribar de la Xina, però en aquests 3 dies ja li ha donat temps d'anar, m'ha dit, a París. A París, a Milà, a Zúrich, i ara ja a descansar. Tot això per feina. Tot això per feina. Això vol dir que els arquitectes ara s'han convertit... És a dir, estan més fent de comercials, intentant anar a buscar feina, que no a dibuixar, senyora Tagliabue? Bueno, això de fer de comercial sempre hem tingut que fer, perquè els arquitectes tenim que fer tot. Tenim que vendre, produir, pensar, ensenyar, fem tot. Som les figures universals. Però ara, més que mai, la feina no està aquí. No està aquí. Em deia vostè que es troba catalans, arquitectes catalans, arreu on va. Llastimosament, sí. A Xina, pleníssim, a Taiwan, també hem fet un concurs. Érem 5 i 2 catalans, imagina't. A Estats Units, totes les universitats estan plenes d'arquitectes catalans. Ara hi entrarem, perquè la crisi, òbviament, també ha transformat la feina i la realitat dels arquitectes. Vostès, a més, han viscut per feina, òbviament, molt a prop d'aquesta bombolla immobiliària. M'agradaria també conèixer la seva opinió. Però deixi'm a veure si podem acabar d'explicar una mica més als espectadors què passarà a Barcelona a partir d'aquest mes de maig amb aquestes 7 instal·lacions d'art efímera relacionades amb la commemoració del tricentenari del 1714, perquè el tinent de Cultura de l'Ajuntament va avisar que això no deixaria indiferent ningú. Per tant, pot ser que els barcelonins que hi viuen o els que hi vinguin de visita o els turistes veuran en aquests pròxims mesos transformació d'espais públics emblemàtics. Sí, jo crec que serà maquíssim, això. Realment no deixarà diferent a ningú, perquè tots els arquitectes que hem convidat, que són arquitectes de fora i que venen ara a interpretar el tricentenari vist des de fora i acompanyats per les escoles d'aquí, intenten fer instal·lacions que tenen com la tendència de fer participar a tothom, a fer participar la gent, i revolucionar una mica un espai que tothom té el costum de veure d'una manera i fer-lo diferent. Arquitectes tots de fora. Sí, els arquitectes són tots de fora, perquè jo crec que és interessant això del tricentenari o dels fets que són molt íntims d'aquí, de Catalunya, fer-los interpretar persones de fora, perquè han de participar, han de veure, si no, això es transforma en una cosa només nostra, no té sentit, no? L'important és fer entrar en la nostra celebració els altres. I doni'ns una pista més, senyora Tagliabue, és a dir, això serà efímer del tot? Re quedarà? Sí, quedarà. Serà un estiu com de joc especial i de reflexió especial. Començarem amb aquesta instal·lació a la Ciutadella, que és un mur que farem amb l'Àlex Oller, que a mi m'ajuda molt, perquè l'Àlex és un home de l'espectacle, sí. Jo sóc només un arquitecte, i llavors amb ell fem un mur a la Ciutadella, que és un espai lliure, fantàstic, però per recordar que a la Ciutadella hi havia hagut una fortificació, més que un mur, una opressió. I llavors, a sobre de l'opressió, ara tenim un dels espais lliures més macos de la ciutat. I és tornar una mica a reflexionar, no?, què significa el mur. Però el mur que posarem l'Àlex i jo serà un mur per jugar. Serà un mur que tenen els grafiteros, artistes que treballen, la gent comú que pot vindre a pintar, i també té un joc organitzat pel Mario Serra que es podrà fer al voltant d'aquest mur. És un mur de 100 metres. Sí, és un mur de 100 metres, un mur molt llarg. És a dir, que cridarà l'atenció, això, senyor Tagliabue. Cridarà l'atenció, la volíem de 300, perquè 300 anys, però bueno, seran només de 100. Només de 100. Aquesta és la primera instal·lació efímera, és la que comença ara, no?, ha de començar aquest mes de maig. Sí. La resta? I la resta seran instal·lacions sempre a Ciutat Vella, a llocs emblemàtics. Una serà una instal·lació per casar-se millor a la plaça de la Mercè. Per casar-se millor. Per casar-se millor. La plaça de la Mercè té aquesta cosa que et cases per la Iglesia d'un costat o et cases pel civil, el registre per l'altre. I llavors al mig no passa res. I llavors aquesta vegada hi haurà dos arquitectes inglesos que faran una instal·lació per fer veure que al mig de la plaça de la Mercè també et pots casar, pots fer les fotos de boda, tens un toldo, coses així. O davant del MACBA hi haurà una instal·lació de samarretes, que seran samarretes amb cara de gent, i si vols també podràs tindre la possibilitat de fer-te una samarreta amb la teva cara i amb el record del tricentenari català. O davant del mar, per exemple, a la plaça del mar, a la Barceloneta, hi haurà una instal·lació, un toldo que parla d'Europa i que et permet jugar al joc de la xarranca, que és un joc que sembla molt local i es fa
a tot arreu. Coses d'aquest tipus. I això, diguéssim, que barcelonins, visitants, turistes i foranis ho podran disfrutar fins al setembre? Fins al setembre, exacte. Fins al setembre. I serà una manera per celebrar aquest tricentenari pensant el tema, però pensant-lo d'una manera lúdica, simpàtica, com és la ciutat de Barcelona. Jo deia en començar que Benedetta Tallavui acabava d'arribar de la Xina, crec que és Xangai, concretament? Sí, aquesta vegada vaig anar a Taiwan. A Taiwan. I després a Xangai i a més llocs. I dèiem, segurament vostè, per tant, ve del futur, laboralment parlant. No? És a dir, no hi ha més remei pels arquitectes en aquests moments que anar a buscar feina fora, senyora Tagliabue? Els arquitectes catalans o d'Espanya, jo crec que en aquest moment tenim una situació aquí tan complicada que realment per no morir tenim que anar a altres llocs. I la cosa maca és que veus que els arquitectes de Catalunya estan molt apreciats a tot arreu del món perquè tenim una formació molt alta, maquíssima. Amb què treballa vostè i el seu despatx a la Xina? En quins projectes? En què estan interessats? En què podem aportar nosaltres a la Xina, arquitectònicament parlant? Estan sorpresos, per exemple, d'aquesta capacitat que tenim d'integrar els edificis privats amb l'espai públic. Ells no tenen un concepte d'espai públic. Llavors, es queden com sorpresos. I ens encarreguen, en aquest sentit, edificis de tot tipus. Estem fent una gran universitat integrada amb la ciutat. Per ells això és una cosa molt nova, que la planta baixa de la universitat sigui oberta per tota la gent, és una cosa sorprenent. Però també estem fent edificis d'oficines, per exemple, de grans companyies, a Taipei, estem fent edificis de vivendes, estem fent també això és molt divertit, un parc com Disneyland, que però explica als xinos Europa. Ah, sí? Sí. Jo he estat un encàrrec. Això és un encàrrec. Perquè, és a dir, què es pensen que és Europa, diguéssim? No tenen ni idea. Llavors, els arquitectes li tenim que donar com una mena de reducció d'algú que es pot visitar mitja hora i que parla d'Alemanya, Suïssa, que té muntanyes, o Itàlia, que té monuments, el David de Michelangelo, coses així. I quina versió d'Europa els hi explicarà? No sé, nosaltres intentem donar una versió divertida. Imagina't que, clar, pensàvem que arribarien a encarregar-nos Espanya. No, nosaltres tenim que dissenyar Alemanya, Suïssa, Àustria, o sigui que donem imatges de muntanyes, de rellotges, de xocolates, i ho fem d'una manera... Sí, no li ha tocat explicar Espanya. No. No, això se n'encarregarà un altre despatx. Suposo que la manera de treballar amb la cultura asiàtica és molt diferent. És a dir, en aquest sentit, s'han trobat amb alguna dificultat pràctica o no? O a l'hora de treballar... Bueno, jo encara m'estic trobant, eh? Jo penso que no és tan fàcil entrar en una cultura tan diferent com la cultura xina. Però estem en un moment meravellós. O sigui que en aquest moment els xinos estan molt curiosos cap a nosaltres i nosaltres som molt curiosos cap a ells. Això jo crec que crea com una mena de relació, de pont. I tenim que disfrutar d'aquest moment, perquè és un moment especial. Si penses en el passat, quants segles sense poder tindre una relació. I ara hi ha aquesta obertura. És molt maco. Cal aprofitar-la. I vostè també ens deia abans que es fa un fart de trobar... Vaja, de trobar arquitectes pel món, també a la Xina. Ara deia que en un concurs amb 5 projectes, dos eren de català. Per tant, és a dir, qui sigui arquitecte aquí o qui estigui estudiant arquitectura ara aquí i que l'estigui veient, senyor Tagliabue, vostè i el seu despatx són segurament referents. Quin hauria de ser el missatge? Perquè hi ha talent que es pot trobar amb creativitat, amb enginy, amb una formació esplèndida que és reconeguda internacionalment, però que no té feina. Bueno, no té feina aquí. Jo però veig que al meu estudi o a l'estudi que tenim a la Xina, les persones joves realment tenen unes ganes i també una il·lusió de dir, bueno, estic obert a anar a viure, per la meva formació, a llocs diferents. Això crec que és una gran força. D'un mateix moment, un no s'ha de separar totalment de les seves arrels, però ha de pensar que la seva nació és el món. I realment jo veig que les persones i els arquitectes joves fan això,
fan això, realment tenen com una il·lusió de dir, ah, bueno, estava dubtant si anar a Xile o anar a Xina. Després m'ha sortit Xina i estic aquí. Però potser després me n'aniré als Estats Units. O sigui, aquesta obertura és una cosa molt important i et posa en contacte amb moltes persones diferents i jo crec que dona una riquesa. En aquest sentit, el nom de Benedetta Taguiabue, per tota la seva trajectòria, per totes les obres que porten d'alguna manera el seu segell i el del seu despatx, és una marca. Li dic perquè, és a dir, vostè en aquest sentit se sent privilegiada en aquests moments on molts arquitectes que intenten començar ho estan passant malament, i els arquitectes que tenen un nom guanyat, a pols, entenc sí, que ningú sí. Els hi ha regalat res, però se senten en aquest sentit que poden encara defensar una marca, un nom, un despatx, cosa que a la gent que comença li costa més? Una mica sí, però és molt complicat. Realment anar pel món i això del joc de les marques és un joc rapidíssim d'aparèixer, desaparèixer en un moment, has de lluitar molt per quedar-te en un lloc determinat, que la gent t'apreci i segueixi amb tu. Bueno, però pels joves és molt més difícil, segurament. Però tenen més flexibilitat, que això és una cosa important. Més capacitat d'anar a llocs diferents. Hi haurà una lliçó arquitectònica d'aquesta crisi, senyora Taguiabue? És a dir, hauríem de renegar d'alguna cosa arquitectònicament del que s'ha fet en aquest any de pressupostos de dimensions molt grosses, o s'ha de separar? Jo no sé, jo sempre penso que moltes vegades s'ha fet pesar aquesta crisi als arquitectes i es diu la bombolla immobiliària, però jo sempre penso que aquesta crisi no ve de l'immobiliària, ve dels bancs, no? I llavors jo de bancs no entenc res, realment, però el que sé és que m'agraden molt els projectes que donen la possibilitat que una ciutat funcioni, que hi hagi una vida millor al voltant. Llavors, jo penso que aquestes inversions que porten cap a una ciutat viva, cap a més possibilitat d'inversions futures, cap a més feina per a tothom, cap a més moviment, són bones. Jo no puc estar en contra d'això, al contrari. I vostè no creu que en el cas d'aquestes grans obres s'han fet inversions que ara no faríem de cap de les maneres? Bueno, s'han fet inversions perquè segurament des dels bancs es donava una informació i es deia es poden fer, no, al contrari, l'has de fer, aquí et presto aquesta quantitat de diners, posa-la aquí. Clar, llavors, si hi ha aquesta possibilitat, de cop i volta han dit ai, no, ens havíem equivocat, aquests diners no... Efectivament no existien. Bueno, i qui ho sabia? No. Sí. Els arquitectes o els que treballen a la construcció, jo crec que ho sabien menys que els que estaven als bancs. Vostè va ser jurat de l'última Bienal d'Arquitectura de Venècia. Sí. És una Bienal que tindrà lloc d'aquí a poc temps. I tornarà com a jurat? No. Els jurats són cada any. Cada any es canvien i això dona la possibilitat que realment tots els professionals del món de l'arquitectura a vegades som jutjats i a vegades som jurats, que això és la cosa maca. I vostè aquesta vegada serà jutjada? Bueno, no, perquè aquesta és una Bienal una mica especial. Està feta per un arquitecte que es diu Rem Koolhaas, que és molt intel·lectual, molt especial. Ha canviat la fetge. Normalment la Bienal d'Arquitectura era a setembre, ara és al juny. I ha fet una cosa molt històrica. Llavors, hi ha més reflexió. Nosaltres participem al pavelló d'Espanya i participem en algo al pavelló de Catalunya per explicar això del Barcelona Reset, però són coses com més d'explicar-se, no tant de fer veure el que estàs fent en aquest moment. És a dir, que s'hi podrà veure també arquitectura catalana, eh? Hi ha pavelló català. Hi ha un pavelló català, això és des de l'any passat, és algo maquíssim i en una posició molt maca, o sigui que sí, hi ha de tot. I té alguna informació de què s'hi veurà en aquest pavelló català, en aquesta edició de la Bienal? Jo crec que es comença a veure algo que és algo típic d'aquí, una arquitectura que d'injerto, aquesta és una mica la paraula, i es comença per un arquitecte que és un alumne de Gaudí, que és Jujol, que és una persona que ha sabut fer una arquitectura pobra, utilitzant el que trobava, reutilitzant, que és una cosa molt actual. I llavors es faran veure exemples d'arquitectura catalanes en aquest sentit. Jo li deia abans si la crisi havia canviat la seva feina, si vostès havien de fer més de comercial que abans, si abans potser les feines arribaven més soles,
i ara han de sortir a buscar-les. Però quan un arquitecte s'allunya de l'obra, assumeix riscos, també, senyora Tagliabue? És a dir, per un arquitecte... I ara penso, i que és un cas concret, però penso, per exemple, amb tot el que està passant amb l'obra de Calatrava al País Valencià i tota la polèmica que hi ha, però els arquitectes també tenen a vegades el risc de que si s'allunyen una mica del que és la seva feina, deixar de controlar com cal una obra que portarà el seu nom mentre es mantingui en peu, no? És difícil. No és que nosaltres ens allunyem de l'obra, és que el món s'ha fet tan boig que, per exemple, nosaltres podem fer arquitectura a Xina, treballant-la a Barcelona, estem en contacte cada dia via Skype... El món ha esborrat les barreres o les fronteres d'una manera increïble. I pels arquitectes ja tenim tot un context que és molt diferent. I llavors, sí, és més complicat. Tenim que vendre's d'una altra manera, perquè tenim que vendre's no a persones que entenen el context, a persones que a vegades venen d'un context que no té res a veure. Llavors, tenim que anar amb molta atenció i canviar molt la nostra professió. Clar, és a dir, hi ha un cert star system de l'arquitectura, o no? Li pregunto. A vegades això de l'star system jo crec que és una mica un resultat d'aquesta globalització de l'arquitectura, no? Si jo soc un arquitecte de la meva ciutat, normalment tot el meu entorn em coneix. Si jo me'n vaig a tot arreu del món, per fer-me conèixer, tinc que fer una mica d'acció quasi mediàtica, no? I llavors aquí neixen les star architects i aquí neix un joc molt diferent que cadascú intenta jugar de la manera millor. I que s'ha de jugar assumint també possibles riscos o no? És a dir, arquitectes que potser posen el nom més que la feina, aquí hi hauria un... Sí, n'hi ha. Sí, n'hi ha, lògicament, no? En una situació així seria quasi divertit inventar un arquitecte que té imatge, que té nom, que té marca, però potser l'arquitecte no hi és, no? Això és un joc que es podria fer. Això és ficció o és realitat, senyora Tagliabue? No, això és ficció, però m'agrada inventar aquestes coses. Jo deia abans que vostè és nascuda a Itàlia, amb el cap al món, als peus, i jo m'atrevia a dir fins i tot el cor a Barcelona. Vostè hi viu des de l'any 89, si no m'equivoco, a Barcelona. Com veu aquesta ciutat? Com veu la seva evolució? Perquè vostè ara ja té allò... perspectiva. Sí, sí. Jo, Barcelona és una ciutat que me l'estimo moltíssim, perquè és una ciutat molt de tamany correcte, amb una societat molt ben cohesionada, amable, que ha fet tots els esforços possibles per utilitzar la capacitat dels seus arquitectes per fer la ciutat encara més familiar, no? Ara estem veient el sostre, eh? Ah, el sostre de Santa Caterina. Sí. Bueno, això és... Bueno, ha sortit com un projecte com per intentar explicar el que trobes a dintre d'un mercat. Jo, quan vaig a un mercat i he descobert els mercats a Barcelona, va sobre el cor, perquè és divertit, et tracten bé, veus colors, tens aquesta imaginació dels menjars que et pots fer. I llavors volia donar aquesta sensació a la ciutat, no? No només a dintre del mercat, a tot arreu, a fora. Llavors, això és una cosa maquíssima que té Barcelona. Penso en el turisme, que segurament, de l'època que vostè va venir fins ara, ha canviat una mica, no? I a vegades el turisme, les ciutats no només la transformen els edificis i les intervencions urbanístiques, sinó que també la transformem les persones, no? Sí. Aquest equilibri entre fer compatible, òbviament, el negoci, la necessitat de ser una ciutat turística, però que aquest turisme no la segresti i no l'amenaci, creu que està en perill en aquests moments? Mira, segurament, jo estava al principi del turisme a Barcelona com una mica rabiada, no?, perquè veia la meva ciutat com una mica raptada per un altre grup més poderós, que és el grup del turisme. Però ara me n'adono que el turisme és algo vital. Ha mantingut aquesta ciutat una ciutat allunyada de la crisi, no?, realment. Ha sigut una cosa increïble. Llavors, el que sí que s'ha de fer és treballar el turisme com si fos un projecte, realment, no?, dividir-lo, fer-lo que no agafi masses llocs, fer-lo més amable, donar-li a conèixer llocs diferents, millorar els establiments turístics. Jo crec que això es pot fer, s'ha de fer, és una feina importantíssima que tenim entre mans en aquest moment. Creu que no s'està fent? Jo crec que sí. Sí? Jo crec que sí. He estat en contacte amb organitzacions turístiques i m'he quedat molt sorpresa de com estan avançats ja en aquest projecte de millorar
aquesta indústria, que és una mica la indústria que queda en aquest moment. Un dels projectes que els barcelonins i sobretot els milers de persones que hi entren i surten cada dia, si ho fan per la zona de sud de la Gran Via, és la reforma de la plaça de les Glòries. Jo hem trobat a la Fundació Enric Miralles, sí, que fa just un any, més o menys, va ser el maig de l'any passat, vostès van proposar un debat amb aquest suggestiu títol de Parlem de Glòries. Parlem de Glòries. Doncs bé, de Glòries s'ha parlat i s'ha pres una decisió. Que no sé si a la senyora Tallabué la convenç, aquest era el debat que vostès proposaven. Sí, exacte. Perquè Glòries és la signatura pendent urbanísticament de Barcelona. Mira, Glòries és com un lloc que té, a la Xina diria, té un mal feng shui, no? O sigui, sempre li ha anat malament totes les coses des del principi. El pobre Cerdà se l'ha imaginat com el futur centre de Barcelona. I mai, mai, mai han aconseguit que fos ni tan sol un lloc, no? És algo que és un no lloc de la ciutat. Llavors, jo crec que qualsevol esforç que es faci per intentar fer d'aquest no lloc un lloc identificable, maco, vivible, importantíssim. Potser hi havia altres possibilitats, potser hi haurien hagut altres maneres, però el que jo crec que és meravellós és que ara s'estan fent coses, s'estan actuant un projecte, el projecte és un projecte molt estudiat, fantàstic. Creu que és la solució definitiva per Glòries? No ho sé. Potser hi haurien de canviar el mal feng shui i fer algun ritual, alguna cosa, no ho sé. Potser aquesta serà el ritual correcte. De la resta de Barcelona, ara li faig un joc, ja que a vostè li agrada el joc, li agafo la paraula, li dono la vareta màgica o el llapis màgic d'arquitecte que pot esborrar i dibuixar, seria un llapis amb goma, també, a la ciutat. Què esborraria? Vostè esborraria alguna cosa? Referia alguna cosa en aquests moments? No sé, és que me l'he pensat, però no soc capaç de començar a dir això fora, l'altre no sé què. També la nostra arquitectura és una arquitectura molt d'acceptació, no? Accepta sempre les coses, les vas transformant poc a poc, poc a poc. Llavors, per mi és molt difícil tirar alguna cosa a Barcelona. Vostè no enderrocaria cap edifici? Em sap greu. I algun edifici que tingui pendent, que sí que li hagués agradat fer? És a dir, posar-ho a la inversa? No sé, ara hi ha moltes coses, per exemple, quan s'arriba a Barcelona, hi ha en aquestes tres ximeneies, no? Aquesta central que està allà tota abandonada. Jo he anat allà amb la meva filla, que li agradaven el món dels grafitis, i allà es poden fer grafitis, és quasi com un museu, no? Allò va estar a punt d'anar a terra, eh? Exacte, però transformar-lo això d'una manera creativa, quasi com el Museu de Graffiti de Barcelona. Barcelona és una de les poques ciutats que és capaç d'acceptar aquest tipus d'art urbà molt espontània. Seria maco, no? Potser. Jo li preguntava abans de començar aquesta entrevista, i relacionat amb la pregunta que fem avui del dia, si a Itàlia es fan ponts. A Itàlia es fan ponts de vacances. Sí, com el dia d'avui. Sí, molts, molts. Els italians i els catalans som iguals en aquests sentits. És a dir, que el debat aquest sobre si s'haurien de passar festius intersemanals o intrasemanals, com seria aquest 1 de maig, a dilluns o divendres, se l'estalvien. Mira, jo avui estic tan cansada i tan agraïda que tenim un pont que penso que els ponts a vegades són molt útils, eh? Però que a Alemanya no en fan cap. Som diferents. Bueno, són diferents. Senyora Tallabué, moltíssimes gràcies per venir avui a Matins. Estarem molt atents a tot això que pugui passar a Barcelona, en aquests 7 espais públics que es transformaran d'una manera efímera i juganera, com ens ha explicat la Benedetta Tallabué, que juntament amb l'Àlex Uller faran la direcció, no, artística, d'aquests 7 arquitectes. I, en fi, estarem atents també a totes les feines que puguin. A Barcelona, algun projecte en cartera? Sí, algun projecte una mica secret, una cosa com un centre màgic a prop de l'Hospital del Càncer, per cuidar les persones que tenen càncer, però d'una manera maca. Alguna cosa petita, però maquíssima. Doncs ens quedem amb aquesta petita pista que ens dona Benedetta Tallabué sobre un projecte petit però màgic. Màgic, exacte. Relacionat amb càncer i amb... Sí, i amb intentar fer estar bé també les persones que passen per cuidar-se el càncer, per anar pels hospitals. Vostè té una relació especial
amb la FANOC, si no m'equivoco, no? Sí. És patrona. Sí, som patrona, també amb els de Magui, que són els que cuiden aquest altre projecte, perquè, clar, moltes persones tenen una experiència negativa de càncer a la família. Nosaltres l'hem tingut amb l'Enric Miralles. I bueno, això et fa més sensible. Els arquitectes, a vegades, ens poden fer la vida més difícil o més fàcil. Clar. Es tracta de fer-la fàcil, senyora Tagliabue. Intentem. Moltíssimes gràcies i bon dia. Bueno. Són les 9:04 del matí.